La setmana passada es va posar en voga la darrera fornada de bons Reus i, de fet, van volar en poquíssimes hores. Es tracta d'un fenomen que, en plena pandèmia, ha tingut el seu èxit comercial i avui en volem fer balanç a la secció d'Economia amb la Neus Bartola. Neus, benvinguda. Hola, Marc. Així és, avui parlem d'aquest èxit dels bons Reus, perquè sí que és veritat que sembla que es tracta d'una iniciativa que fa anys que dura, però la veritat és que només van donar el tret de sortida fa només 3 mesos. Concretament, ho van fer a principis de setembre amb una primera tongada de 80.000 bons, que es tradueixen en 400.000 euros, tenint en compte que cada bo comercial representa un descompte de 5 euros. 2 mesos més tard, a principis de novembre, començava la segona fase dels bons Reus, amb prop de 39.000 bons, aproximadament. Només 10 dies més tard, s'iniciava la tercera fase amb un total de 12.000 bons i que es destinaven a aquelles persones no empadronades a Reus. Finalment, el dijous passat, i com ara dèiem, es posava a disposició de la ciutadania una quarta fornada de bons Reus. En aquest cas, 30.000 bons que equivalen a 150.000 euros i que, de fet, a principis de setmana ja s'haurien exhaurit. Per tant, i davant d'aquestes xifres, el que està clar és que els bons Reus es tracta d'una iniciativa d'èxit i això no només ho diuen els ciutadans i el conjunt de comerços de la ciutat, sinó que també ho diuen des de la patronal de Pimec, que aplaudeixen la iniciativa i, a més, diuen que es tracta d'un dels camins a seguir. L'Ajuntament de Reus ha pres la iniciativa, la capdavantera a tota Catalunya d'aquesta gran oportunitat que dona el comerç de Reus al comerç. I això realment està donant unes expectatives brutals al comerç, amb el qual està incentivant i pujant molt les ventes. Per què? Perquè no són 10 euros. És a dir, tu vas a comprar amb un val de 10 euros, però tu en gastes 30, 40, 50 o 60 euros més, no? Que després tu ho descomptes amb el vali de 10 euros i dius, bueno, no m'hi he gastat tant, no? Però d'alguna manera sí que ajuden realment el comerç a fer bullir l'olla, no? Que és el que realment ens interessa a nosaltres en aquestes moments. Una iniciativa que, de fet, ja s'estan començant a fer seva a diversos municipis catalans, com, per exemple, és el cas de la ciutat de Lleida. S'està prenent aquesta mateixa iniciativa a Lleida, s'està prenent aquesta mateixa iniciativa al comerç d'Esplugues, Sant Just, Hospitalet, etcètera, que també déu-n'hi-do, perquè és un flux d'habitants prou important en una zona específica del sud de Barcelona i, bueno, suposo que també farem el mateix amb Girona, etcètera, etcètera. I qui ha portat a terme la gestió amb tots els comerços que s'han adherit a aquesta iniciativa és la Cambra de Comerç de Reus. El seu secretari general, de fet, assegura que es tracta d'una de les iniciatives que han generat un impacte més gran a la ciutat de Reus. Ahir mateix teníem un taller de comerç que es fa a nivell de Catalunya, que organitza el Consell de Cambres, amb les 13 cambres catalanes, amb més de 200 inscrits, i on la regidora Montse Caelles va poder explicar l'experiència de la ciutat de Reus, també de la Cambra, en relació a aquesta campanya. Jo diria que mai abans ens havien demanat en tants ajuntaments de Catalunya i en tantes cambres de Catalunya que expliquéssim l'experiència d'una campanya. El tema dels bons ha superat fins ara tot el que havíem viscut des d'aquest punt de vista d'impacte, de com transcendeix un acte que es realitza en una ciutat i com en podem ser prescriptors a l'hora que les altres ciutats se'l facin seu. En definitiva, l'èxit dels bons Reus és indiscutible i veurem com evolucionen en els pròxims mesos.